Pius, per la teva presentació. I jo estic no una mica contenta, sinó estic molt contenta de tornar a ser aquí, en aquesta segona edició. L'any passat, jo us deia, no sé gaire res del vostre món, ara ha passat un any i ja en sé bastant més, gràcies també a molts dels companys que sou aquí, ara vosaltres, i ara us explicaré per què i com ha estat aquest any que ens ha portat fins al que us presentem avui. Bé, la primera cosa és que és veritat, com deia el Pius, que els recursos que hem tingut han sigut molt escassos per fer una part que és la que veureu tot seguit, que és la del vídeo. Però que això ens és igual també de vegades, perquè si bé la part tècnica és potser la part més estètica, la que es veu més, la del cop de vista, el que ara nosaltres valorarem sobretot és el contingut i l'eina, la utilitat que té aquesta eina. I tot això doncs, ha estat possible gràcies, com deia també en Pius, a l'esforç i també al valor, perquè no és només el temps que hi han dedicat, sinó també el valor dels voluntaris que s'han prestat a fer d'actors i d'actrius. I això és molt important, perquè oi que fa vergonya això de sortir en una pel·lícula de vídeo i que després la vegi tothom? I a més que et critiquin i que et valorin i que et diguin ara has mogut el peu d'aquesta manera i no ho havies d'haver fet i ara mira què has dit, aquí has repetit 10 vegades una cosa. Doncs ells s'hi van prestar, ja ho vau veure l'any passat, i aquest any hi ha fragments nous i també us presentarem una entrevista que podríem titular entrevista model. Segur que perfecta, perfecta no és, perquè a més cada cas és diferent, però sí que segueix unes pautes, a més tant pel contingut com per la forma, que són les que marca l'àrea de mesures penals alternatives. Bé, i com ha estat aquest temps de treball? Doncs jo crec que, a part del producte que vosaltres ara veureu, el que ha estat molt interessant també és tot el procés que s'ha obert de revisió, no? De què s'està fent, què s'ha estat fent fins ara, com s'està fent. I clar, sou molts aquí i molt diversos i a més amb casos molt diferents cada dia. I segurament cadascú té un grau d'experiència diferent, potser n'hi ha que us acabeu d'incorporar i d'altres que porteu 20 anys fent-ho. Per tant, calia veure doncs, també tot això que s'està fent ara, que és molt positiu, doncs com ho podem materialitzar amb alguna eina, amb algun document que després es pugui utilitzar de cara a la resta. Per tant, hi ha aquest procés de revisió, i ha estat molt útil, hi ha un procés de reflexió també, perquè doncs, veure què és el que és millor, com es pot plantejar. Tot això també genera doncs, debat en el millor sentit, no? De veure què és el que passarà o podem proposar a partir d'ara. I per fi es dona una eina que sembla que és la que pot ser més útil per a la vostra tasca professional. Després ja veurem com és aquest manual, el manual d'estil que n'ha sortit de tot això, i ara començarem per veure els vídeos. Us poso en context. La primera part d'aquests vídeos que veurem ara són fragments dels vídeos que vam gravar per l'any passat. Per tant, segurament recordareu algunes de les escenes. No són senceres, sinó que el que hem agafat han estat moments puntuals que tenen una certa rellevància des del punt de vista del que després veurem en el manual d'estil. Coses que és millor no fer, coses que de vegades se'ns escapen perquè són molt inconscients i que aquí es veuen molt bé en el vídeo. Aquesta part serà la que ens portarà a reflexionar sobre coses a millorar. I després passarem l'altra, que és la de l'entrevista que vam preparar amb tota la cura perquè respongués a uns estàndards que serien els que proposem perquè seguiu tots. Ho comencem a veure i us demano també que participeu en tot aquest procés de visionat perquè potser teniu dubtes i no tot està comentat. Aquests vídeos després vosaltres els tindreu a la vostra disposició perquè els pugueu veure amb calma. I us els pugueu mirar a casa tranquil·lament i segur que hi veureu més coses de les que estan anotades. Hi ha uns subtítols a baix, sobreimpressionats, del comentari del lloc que està passant.
Això és el que ha fet el meu fill, el muntatge del vídeo. Us he de dir que el meu fill no és un tècnic de vídeo, eh? El meu fill té 16 anys. Perquè, clar, tal com ho ha dit el Pius, semblava que tenia allà tot un estudi d'edició de vídeo i ja veureu que no, que està fet amb el seu ordinador i amb els seus mitjans i amb el seu coneixement. A veure què he de fer ara per anar cap al vídeo. Bé, ho sentiu bé tots? No, aquest era el dubte. A veure, ara tinc el tècnic de so que va cap allà. No sé com... Aquí, primer pujant aquí, potser ja millorarem. A veure... Ha millorat? Bueno, no se sent res. Un moment, un moment. Quan... Laura, saps per què estem aquí? Saps per què t'hem... No ho veieu aquí baix, oi? Veieu les lletres, sí? Sembla que... No, perquè em van acusar de que... Bé, hi ha només alguns comentaris de coses que es poden observar. Aquí, per exemple, una de les coses importants era que s'ha de mantenir, sempre que sigui possible, el contacte visual amb la persona que tens al davant, perquè per generar confiança, per transmetre aquesta seguretat que a vosaltres és important de transmetre, perquè l'altra persona sàpiga amb qui està també dialogant, tot això és important. Després hi ha altres qüestions que aniran sortint, com el to de veu o la indumentària, fins i tot alguna coseta. Cap al meu company i imagino que és per això. Per acusar va haver una sentència ferma on estava, bueno, hi havia uns fets dels quals va sortir condemnada i va ser pel trencament de l'ordre d'allunyament. Sí, sí, però el maltracte em van dir que no, que no, que això vull dir... S'entén bé? Sí, en això tens raó, estàs absolta del delicte inicial, el que passa que tens un trencament de l'ordre d'allunyament respecte de la teva parella o exparella. Actualment esteu... Sou parella o ja no esteu... Bueno, esteu allà, no? Mira, si et sembla, farem el següent. Se t'ha citat aquí avui per mantenir una entrevista inicial, per tant de que podem veure com pots donar inici a la condemna de tot. Aleshores, anem a fer el genograma, Laura. M'has dit... Bé. Una de les coses que sortirà després i que apareix en el manual d'estil és l'utilització d'un llenguatge planer i de no fer servir determinades expressions que poden semblar massa complicades per a la persona que teniu al davant. Hem de tenir en compte que moltes d'aquestes persones tenen un nivell d'estudis doncs molt, molt bàsic i fins i tot és igual, encara que siguin universitaris, però tampoc no cal complicar el llenguatge que fem servir per a aquesta relació oral. Una altra cosa podrien ser els documents administratius, però en la relació tu a tu podem simplificar-ho molt més i això també genera una millor relació. Doncs totes aquestes expressions com donar inici, per exemple, o donar compliments, poden substituir simplement per iniciar o per complir. Ja les anireu veient també al llarg del vídeo. Amb els pares, no? Sí. I amb tots dos, tant el pare com la mare? Sí, sí, sí. Continuen estant junts, vull dir, tenen... Tens germans? Tinc un germà més petit. Un germà més petit. Quina edat té? 18. 18 anys. I tu amb l'edat que tenies 28, no? Trobar-te una entitat en la que puguem adequar
teva disponibilitat i les teves habilitats amb les tasques de l'entitat. Llavors, necessitaria saber quina disponibilitat tens per complir els treballs. Sí? Tens alguna hàbit? Bé, ara aquí passa algun... una cosa. Veig que... Sí, exacte, no es veu. No es veuen les lletres. Perquè hi ha això davant. Bé, el que dèiem... El que passava aquí, i hi havia un rètol que ho deia, és que aquí la delegada es posa la mà sota la taula. A veure, no passa res, oi, que és un detall, però sempre millor les mans sobre la taula. I després en parlarem, però un dels gestos que genera més confiança i que serveix millor per comunicar-se amb la persona que tens al davant és tenir les mans obertes i en el cas de mostrar autoritat, per exemple, posar-les així, de cap per avall, però amb els dits oberts, i en el cas d'una relació més cordial, més oberta, més amable, doncs amb els palmells cap enfora. Però clar, cada vegada que tanquem les mans o les amaguem, doncs tot això és un gest més aviat de tancament del propi delegat i de desconfiança. I clar, la desconfiança doncs genera desconfiança, eh? Això en tot cas ja ho anirem veient. Veiem un altre fragment d'un altre que segur que recordareu. I això com ho trec, això d'aquí? Yo soy Paqui y seré la persona que haga el seguimiento de la pena que te han impuesto. ¿Sabes por qué te hemos citado? No sé cómo es treu. No, te hemos citado porque tienes impuesta una condena de trabajos al beneficio de la comunidad. ¿Qué? Una pena de trabajos al beneficio de la comunidad. ¿Pues por qué? Bueno, pues porque hace algún tiempo cometiste un delito de robo. Ahora revisaremos la sentencia. ¿Vale? Entonces te impusieron una condena de prisión. Y esta condena te la han sustituido por trabajos en beneficio de la comunidad. ¿No te acuerdas? No me acuerdo, yo vale. No me acuerdo de esto, ¿eh? No te preocupes, ahora, sí, ahora revisaremos la sentencia y verás, te explicaré un poco y ya seguro que haces memoria. ¿Vale? Hoy básicamente lo que haremos pues, será un poco recoger tus datos y bueno, te explicaré en qué consiste el tema de los trabajos en beneficio de la comunidad y veremos. ¿Cuánto rato tenemos que estar aquí? ¿Para qué es esto? Solo un rato. ¿Para qué es esto? Para recoger tus datos y explicarte cómo funciona el cumplimiento de la pena. ¿Tienes prisa? No, pero yo no sé por qué estoy aquí. No entiendo. Bueno, ahora yo te lo haré. Bé, aquí, com veieu, la Paqui, que no sé si hi és, em sembla que no hi és, feia un paper de delegada bastant seriota i intransigent, molt dura. Així com la Laura, per exemple, doncs era potser més accessible, més dolça també en algun moment. I com que es posa molt en el paper, la Paqui, doncs fins i tot en algun moment li surten uns microgestos, perquè es podrien qualificar de microexpressions, d'un cert menyspreu, d'un cert rebuig. No? I us el torno a passar enrere perquè això no passa desapercebut a la persona que està al davant. En tot cas, fins i tot inconscientment li pot arribar aquest missatge. ¿Sabes por qué te hemos citado? No. No, te hemos citado porque tienes impuesta una condena de trabajos en beneficio de la comunidad. ¿Qué? Una pena de trabajos en beneficio de la comunidad. ¿Pues por qué? Bueno, pues porque hace algún tiempo cometiste un delito de robo, ahora revisaremos la sentencia. ¿Vale? Entonces te impusieron una condena de prisión. Fixeu-vos bé l'entorn del nas de la Paqui. ¿No te acuerdas? No me acuerdo, yo bueno. No me acuerdo de esto, No te preocupes, ahora, sí, ahora revisaremos la sentencia y verás, te explicaré un poco y ya seguro que haces memoria. ¿Vale? Hoy básicamente lo que haremos pues, será un poco recoger tus datos y bueno, te explicaré en qué consiste el tema de los trabajos en beneficio de la comunidad y veremos. ¿Cuánto va? Heu vist el gest amb la boca, de, i si no vols fer-ho, allà tu! Ella ja li està anticipant quines poden ser les conseqüències de no fer-ho, perquè ella ja té aquesta idea al cap, ja s'ha trobat amb un penat que hi posa una mica de resistència i ella ja s'anticipa la seva reacció. Llavors ella ja s'està emocionalment preparant per aquesta resistència que s'anirà fent cada vegada més evident. No? Una de les coses que... veurem després que es recomana sempre és en les entrevistes és la neutralitat dintre la mesura del possible dintre, almenys per començar després en tot cas ja us adaptareu a la situació crítica que es plantegi en aquell moment però d'entrada
la neutralitat és molt important, que l'altre no percebi que tu ja vas predisposat a una determinada actitud. I aquests gestos moltes vegades ens delaten, perquè encara que no vulguem, nosaltres ja tenim un pensament, nosaltres ja tenim unes intencions, fins i tot arribem a controlar-ho, però nosaltres ja pensem, ens anticipem a coses que passaran. I aquests petits gestos que duren de vegades dècimes de segon ja ho estan dient. Després això serà més greu. Para recoger tus datos y explicarte cómo funciona el cumplimiento de la pena. ¿Tienes prisa? No, pero yo no sé por qué estoy aquí. No entiendo. Bueno, ahora yo te lo haré entender, no te preocupes. Ahora yo te lo haré entender, no te preocupes. No s'ha vist, eh? És que no sé com es treu. Ara. Aquí tenim l'Oriol fent un altre personatge. Buenos días, señor Antonio. Buenos días. ¿Qué tal? ¿Cómo está? Muy bien. ¿Bien? Estamos aquí en Citao, sí. ¿Para qué? Ha canviat l'accent i tot, ara. ¿Sabe usted por qué era en Citao? No sé, si me lo explico a usted. No sé por qué... Usted sabrá por qué no ha citado. Yo he venido, recibí una carta y luego la gente quiere trabajar, no puede. Pues. Quiero decir, señor Antonio y sus hijos, tiene usted tres hijos, me ha dicho, ¿no? Uno de... ¿Cuántos hijos? 15. 16, ya. Bé, aquí, a què veiem? Aquí un altre perfil. Un moment. Un moment. Aquests són nous, eh? Ah, aquests no els havíeu vist. Doncs aquí veiem el perfil que feia la Paqui l'any passat, era d'una delegada que potser estava, no diré no implicada, però sí que estava com molt distant. Per una banda, el rep amb una certa simpatia i una certa cordialitat, però separada de la taula, com si hagués de marxar aviat i repenjant el cap, com si estigués fent una feina molt casolana, no tan professional. I per tant, una de les coses que donen professionalitat a l'entrevista justament és el control de tots els moviments i de tots els gestos i fer que aquests gestos i aquests moviments siguin propis d'una acció professional. I ara passarem a veure aquest material que és nou d'aquest any. I doncs també amb algunes coses a veure que millor evitar i finalment passarem a l'entrevista model. Aquí penseu que hi va haver maquillatge i tot, eh? Sí, sí, és que és important dir-ho això, perquè la Sandra va venir amb el seu equip de maquillatge i aquí va ser tot molt ben preparat. Sí, sí, va ser. Bueno, Mariano, ahora es el motivo de la entrevista, un poquito es explicarte el chiste esto. Perdoneu, también. Me paso una mica más enrere. Buenos días. ¿Qué tal? ¿Cómo está? Muy bien. ¿Bien? Estamos aquí. Buenos días. Un moment, es que... ¿Qué tal? ¿Cómo está? Muy bien. ¿Bien? Estamos aquí. ¿Han citado? ¿Para qué he tenido que venir aquí? Sí. ¿Sabe usted por qué la han citado? Sí. Pues no sé. Si me lo explico a usted. No sé por qué... Ho torneu a veure. Yo he venido, recibí una carta y luego la gente quiere trabajar, no puede, pues... Quiero decir, señor Antonio... Buenos días. ¿Qué tal? ¿Cómo está? Muy bien. Uy. ¿Qué tal? La gente quiere trabajar, no puede, Quiero decir, señor Antonio, ¿y sus hijos? Tiene usted tres hijos, me ha dicho, ¿no? Uno de... Només parar i engegar, fem. Sí, pues. Parem un moment. Bueno, Mariano, ara... Heu vist aquí el que ha passat, no? I és que la delegada s'asseu abans que el penat. Això pot semblar una tonteria. De fet, això, moltes vegades, si no és que tenim una gravació en vídeo per poder-ho analitzar després, no es percep. Però, en canvi, són detalls que poden influir després en el resultat de la relació. Perquè què passa quan la delegada s'asseu abans que el penat? Doncs que adopta una posició d'inferioritat. Fins i tot, doncs, a veure, suposo que no és pas freqüent, però en cas d'algun penat que sigui agressiu, fins i tot hi pot haver més risc. Llavors, sempre és primer que s'assegui l'altre. Primer que s'assegui el penat i després seiem nosaltres, seieu vosaltres, per una qüestió de protocol, però també per expressar aquesta autoritat i aquesta fermesa. El motivo de la entrevista un poquito es explicarte
consiste esto, para plantearte también el por qué te he citado y bueno, y por qué estás aquí, ¿vale? ¿No tienes ni idea el por qué has venido, por qué te hemos citado? No, estoy bastante nerviosa. ¿Sabes por qué te he citado, por qué te hemos citado? Pues no. Bueno. Bé, aquí també veureu que en el manual diu el tracte, en principi, hauria de ser de vostè. Ja sabem que després, bé, potser el propi penat et diu no, háblame de tu, o que és molt jove i per tant sembla que li podem parlar de tu. Però en principi estem fent una tasca professional, se li parla de vostè per diverses raons, però una d'elles, sobretot la més important, és que això manté una certa distància amb aquesta persona i, per tant, s'evita el tracte excessivament familiar, perquè no es doni peu tampoc a un excés de confiança. Després podem ser correctes, amables, fins i tot molt empàtics en determinats moments, però això es pot fer amb altres codis, com el somriure o amb els moviments o amb els gestos. Ara, estaria bé que també fos un criteri, diríem, estàndard, que el fes servir pràcticament tothom. No sé en aquests moments com ho feu cadascú, però és una cosa recomanable. Soy delegada de ejecución de medidas del servicio de medidas penales alternativas. El motivo de la entrevista es porque tienes que cumplir con una pena, con una obligación judicial de trabajos en beneficio a la comunidad. No te acuerdas de nada. Yo no. Yo sé que lo acuerdo. Veieu que davant del silenci del penat, la delegada s'anticipa i li diu no te acuerdas de nada. I llavors ell diu no. Per tant, davant dels silencis no ens posem nerviosos i en tot cas utilitzem-los com a eina, aquests silencis, perquè si la delegada calla i no diu res, finalment l'altre haurà de dir alguna cosa i a veure què és el que diu. De vegades va bé per detectar mentides, enganys, perquè entren en contradicció, perquè se senten incòmodes i acaben fent o dient alguna cosa que per nosaltres és una informació important. I veureu també el to aquí de la delegada, que és molt dolç, molt paternalista. Ho veurem ara. Esto es por un delito que cometiste, ahora miraremos los hechos, te recordaré lo que pasó y la condena que se te puso. A mí me dijo el abogado que a lo mejor tendría que hacer un cursillo o algo así, pero no, que igual no se hacía. Pues ahora yo te explicaré un poquito en qué consiste esto, ¿vale? El servicio, lo que haremos nosotros, cuál será mi papel y en lo que, bueno, en lo que yo te podré ayudar. Empezaremos un poquito, que tú me digas cómo te llamas, dónde vives. Bé, aquí, com veieu, és completament diferent el to del que havíem vist abans amb la Paqui, amb la vostra companya, que li deia... No te acuerdas, ya te lo recordaré, no? I en canvi aquí doncs és una cosa molt més dolça, molt més protectora, i ara li va explicant, també fins i tot amb el llenguatge que fa servir, no és només amb el to de veu i amb la mirada i amb el somriure, sinó també amb el llenguatge, aquest un poquito, abans dèiem Pius, ja he començat amb una mica, perquè és una paraula que anem repetint, que l'anem posant en les nostres entrevistes, quan parlem amb qui sigui, amb un company, i és una paraula que va sortint com una crossa lingüística, com una muletilla, però també moltes vegades perquè no volem imposar allò que estem dient, no volem ser molt contundents, molt taxatius, i llavors anem posant aquest un poquito, un poco, una mica, doncs això millor evitar-ho, perquè vosaltres heu d'expressar total seguretat en allò que dieu. Això no vol dir que sigueu ni antipàtics ni excessivament autoritaris. Només és treure unes paraules del vostre discurs que realment no aporten res, no serveixen per res. Un poquito, ¿cuál es tu situación actual? ¿Vale? Estoy viendo ahora en una habitación alquilada en Moncada. Uh-huh. Me echaron del piso, pues me tuve que ir a Moncada. Como es la orden de alejamiento también, pues ahí estoy. ¿Ves que sí que sabes un poquito de qué va? Y al principio decías, no sé de qué va esto. Bueno, ahora empiezo a recordar un poco, sí. Vale. Bueno, pues actualmente trabajas... Estoy en el paro desde hace ya un montón de años. Uh-huh. Estoy cobrando nada, hago alguna chapucilla, me sale de la construcción, de lo mío, uh-huh. Alguna cosa de mecánica, algún amigo, le cambio el aceite, los frenos y ya está, pero poca cosa. Bueno,
no dices que no cobras ningún tipo de prestación, relación con la familia, ¿tienes algún tipo de relación? Mi hermano, el único que me echa una mano de vez en cuando y ya está. Le pido, déjame 50 euros, déjame 20 para pasarme y pues eso no. Bueno, ¿vives en Sardañola? No, en Moncada. Vives en Moncada. Sí, en Moncada. Vale. Yo te explicaré un poquito ahora, nosotros, porque es muy importante a partir de ahora que el contacto conmigo, teléfono, dirección, sea correcto para yo ponerme en contacto contigo, porque te explicaré ahora lo que haremos. Tú tienes que cumplir con una pena de trabajo en beneficio de la comunidad, ¿sí? Los hechos, ¿me explicas un poquito qué pasó? Com veieu, es va repetint el poquito, és una crossa que va sortir. Passa, por favor. Siéntese, por favor. Bueno, aquí veureu un altre perfil de delegat, Antonio, també, i a més David a més home, que està bé que surtin homes. Les penes alternatives. Jo, Antonio. Antonio, nosotros llevamos todo lo que es el control y seguimiento de las medidas penas alternativas. Significa que todo lo que el juez ordena en relación a la cumplimiento de penas alternativas de ingreso en prisión, todo esto lo llevamos nosotros. Hacemos el control y el seguimiento y el soporte. Bé, aquí no només veiem un perfil diferent de delegat, sinó també un perfil diferent de penat, perquè és molt invasiu. Ja heu vist que ja, quan es presenta el delegat i diu, jo, Antonio, sóc aquí. I després hi ha les mans sobre la taula, directament, ocupant el territori del delegat. Que això és una cosa que després en tot cas tractarem si voleu, i és, aquestes coses val més evitar-les. El penat no té per què posar-se sobre la vostra taula, no? Perquè és el vostre espai aquest. Doncs ell de seguida ocupa territori i veurem què passa. Clar, aquí l'altre es va veient també més valent, perquè el delegat se'l veu aquí un pèl insegur, no? Potser imaginem que és una persona que comença a fer entrevistes, no? Está mirando los papeles. Solicitado porque el juzgado penal 15 de Barcelona, según la ejecutoria 233 del 2014, le impuso una obligación de participar en un programa de seguridad vial por unos hechos sucedidos. Más mareado ya, si es que usted intuía por qué se había citado, sabía más o menos. Todo esto por un día que soplé y que me di un positivo por cuatro cervezas y me han mareado, esto. 1,20, es una cantidad importante. Eso, Antonio, ¿qué más? Los aparatos son todos trucados, eso es para meter multas, están todos trucados. Eso fueron dos cervezas, ahora digo yo a usted eso. Señor Antonio, el tema está en que usted ha sido sentenciado, Heu vist que el delegat es toca el nas, això és un gest d'incomoditat, són gestos que després veurem amb més detall, són gestos que anomenem adaptadors, quan no sabem què dir, ens sentim incòmodes, volem marxar d'un lloc, doncs fem coses d'aquestes, tocar-nos el nas, rascar-nos, fer així o posar-nos el dit pel coll de la camisa, és igual. Aquí, vés a saber, potser era la incomoditat de la càmera de vídeo, la incomoditat de fer teatre o realment s'havia posat molt en el paper i feia això d'un delegat que estava un palet insegur. Eso no creo yo. Tiene que realizar un informativo sobre el diario. ¿Qué tengo que hacer? Llavors, aquí, un curso informativo de seguridad vial. Diu, està parlant i mira cap als papers. I per què mira els papers? Realment no necessitava mirar els papers. És una manera de desviar la mirada. Per què? Perquè incomoda aquest contacte directe. Moltes vegades amb una persona, sobretot si es mostra agressiva, si es mostra intimidadora. Doncs justament en aquestes situacions és quan més necessitem mirar aquesta persona i no desviar la mirada, perquè llavors li estem dient que ell té el poder sobre nosaltres. Pues a mí esto no me lo pagó, me dijo firma allí, que eso no irá a la cárcel, y yo firmé, y a mí el programa ese, eso no me dijo nada. Bueno, pues yo eso debe estar mal. Tengo la sentencia firme, pues aquí le voy a una fotocopia, y ya explico claramente un hecho sucedido el 6 de julio de 2013, A ver, usted puede venir. No estoy, no tengo nada. Bé, aquí ja ho veieu, fa riure, no sé si us hi heu trobat alguna vegada, però que qui porta l'entrevista és el penat.
Llavors, esclar, aquestes coses, si és que us passa alguna vegada, doncs hauríeu de... No, un moment, a veure qui és aquí el delegat, no? Llavors, recupereu els papers i li feu algun toc perquè es mantingui en el seu lloc i es comporti. Esto no tengo nada. ¿Cómo que tiene? Que no tengo yo esto. Esto no. Pues no se preocupe, que hable con la fotocopia. Eso no. Ya hablaría yo, digo, ah, pero eso no. Eso fue una cosa, me dijeron, sopla y eso soplé, y un positivo, cuatro cervezas, una multa, lo que quieras, pero me dijeron, firma aquí que no irá a la cárcel, no es una pena de cárcel, que no ha matado a nadie, no he hecho nada. Y ahora me viene con esto, no. Bé, i ara ve l'entrevista que posem com a model. Penseu, primer de tot, que no són actors professionals. Segon, el guió estava guionitzat, però no paraula per paraula, que és més aviat una improvisació dintre d'uns paràmetres. Ara bé, crec que reflecteix bastant, i a més ho considera així tot l'equip de l'àrea de mesures penals alternatives, reflecteix bastant el que hauria de ser tant per la forma com pel contingut, pels procediments. És a dir, i això sí, ho he d'aclarir també, aquí ens hem centrat sobretot en el començament i en el tancament, en la estructura de l'entrevista i en el tancament, perquè la part central ens hauria portat més temps. Aquí només hi ha la part d'això, de com es comença, com es demanen les dades, quan se li explica al penat en què consisteix l'entrevista i les feines que ha de fer, totes aquestes qüestions. Llavors, si hi ha algun dubte sobre la marxa, sisplau, aixequeu el braç, perquè si no després potser ens costarà de recuperar el moment. Per tant, qualsevol dubte, qualsevol comentari que vulgueu fer, aixequeu el braç. Tenim un invitat en el vídeo, eh? Buenos días, Juan. Soy Sandra Benito, soy delegada del Servicio de Medidas Penales Alternativas. El servicio se encarga de informar a los juzgados del cumplimiento de las penas de trabajos en beneficio a la comunidad, como es su caso. ¿Pero trabajos? ¿Pero hacer trabajos? Tiene que hacer trabajos en beneficio a la comunidad. Ahora le explicaré primero lo que vamos a hacer si nos facilita su DNI, es verificar los datos que constan en el expediente. Pues sí, el abogado me dijo que seguramente no tendría que hacer y que no, ni siquiera me llamaría. Bueno, el abogado le puede haber dicho, pero usted fue condenado por un delito de amenazas y tiene una condena que cumplir y el servicio... Eso es muy relativo, la amenaza lo pondré ahí, pero... Verificamos primero los datos y después hablamos del delito, de lo que tiene que hacer y cómo lo tenemos que hacer. ¿Vale, Juan? El DNI es correcto... Bé, com que precisament la delegada és la mateixa que en l'altra versió que hem vist, podeu veure la diferència. Abans dèiem, és excessivament dolça i protectora. En canvi, aquí està en un to molt més neutre. Està clar que el somriure inicial hi ha de ser per transmetre aquesta sensació de benvinguda i estic aquí per ajudar-te, també no ha de ser un enfrontament això, sinó que ens hem d'entendre bé. Per tant, el somriure inicial hi ha de ser en la salutació. Ara bé, després... doncs es desenvolupa amb un to que no és ni excessivament seriós, ni excessivament tampoc rialler, ni amable, ni cordial. I després una altra cosa que també vosaltres anireu, suposo, constatant, i molt millor que jo, és l'ordre en què es van fent les coses, els passos a seguir, d'una manera ordenada, endreçada. Ara, per exemple, ell li vol començar un altre tema de conversa, però la delegada li diu... Primer fem el que hem de fer, que és primer prenc nota de les dades, després en tot cas això ja ho tractarem en el desenvolupament de l'entrevista. Però val més que dirigiu vosaltres l'entrevista i que no sigui l'altre el que involuntàriament o conscientment, com hem vist en el cas anterior, pren el comandament. La direcció que consta en l'expediente, Avenida Lesseps 4 de Cerdanyola, és correcta? No, ara estic viviendo con mi padre. Però vive en Cerdanyola també? I qual és la direcció? Calle San Francés, 5. Es muy importante, Juan, que a lo largo del cumplimiento de la pena, cualquier cambio de domicilio, de situación, que me lo comunique, porque tendrá que estar localizado. Ya no voy a cambiar, si tal como estoy, ¿dónde voy a ir?
no tiene dónde ir, no trabaja ahora, no cobra ningún tipo de prestación. Se acaba el paro el mes que viene y viviendo con mis padres porque no... Estoy nervioso, la verdad. Bueno, no, no se preocupe, tranquilícese, estamos aquí para poder informarle en qué consiste el cumplimiento de la pena. Si tiene alguna duda me lo pregunta y yo intentaré resolverla al máximo y que se vaya tranquilo. Tiene que cumplir, como le decía, con unos trabajos en beneficio a la comunidad. Tiene que cumplir con 60 jornadas de 4 horas cada jornada. Serían 240 horas. En función de su disponibilidad, ¿trabaja ahora? Com veieu, aquí hi ha una voluntat d'explicar molt clarament en què consisteix aquesta pena, tant per l'explicació de dir tantes jornades són en total tantes hores. Per tant, que l'altre es faci molt bé la idea de què és el que suposa això. Però també, a més, l'esforç de la delegada per articular clarament i per parlar a poc, fonamental. I, entre altres coses, perquè teniu penats que no parlen la mateixa llengua que vosaltres i, per tant, hi ha de vegades dificultats de comprensió, fins i tot per l'idioma. I una altra qüestió és que aquesta manera de parlar tranquil·la, serena, sense pressa, sense córrer, dona una imatge de confiança en un mateix, per tant, de seguretat i de fermesa. I tot el que puguem fer per transmetre aquesta idea de fermesa, al mateix temps que serenitat i autocontrol, sempre redundarà en el vostre benestar i en l'eficàcia de l'entrevista. Quan? Ahora estoy haciendo unas fainillas de... ¿Sin contrato? Sí, claro, sí, algunos pisos, algún caso de mecánica también me llaman para hacer algo, pero... Cosas sueltas, no tiene un horario fijo. No. Será importante, Juan, que cuando usted empiece a cumplir la pena, sí que pactemos unas horas para que no incumpla con lo que el acuerdo que lleguemos. Pero si me sale algún trabajo mientras... Si ya hemos pactado los días, no podrá dejar de cumplir con la pena. Ahora le explicaré cómo lo haremos y usted también se tendrá que adaptar a una vez haya iniciado el plan de trabajo. Bueno, pues no me faltaba eso, si la mamá me dijo que no tendría que hacerlo. Relación con la víctima entiendo que no tiene. Tiene una orden de alejamiento. No, yo no le para nada, yo le cojo los niños, los dejo, pican y se van para arriba. Pero usted acerca a los niños hasta el domicilio de la víctima. Me dijeron que no podía verla, pero no, yo se los dejo ahí, pican y suben. Pero no puede verla, pero tampoco se puede acercarse a ella ni comunicarse con ella. Está incumpliendo con esta orden de alejamiento. Pues si no tengo a nadie para llevárselo. Pues tendrá que buscarse a otra persona que pueda acercar a los niños y que no sea usted. Porque yo me veo obligada a informar al juzgado de esta situación. Com veieu, aquí el to és ferm, no és ni agressiu ni és excessivament autoritari, però és un to ferm, li està dient les coses com són i què s'espera que faci i li diu amb molta seguretat. Això és el que dèiem abans, a poc, articulant, fent unes bones pauses i a més amb l'ajuda de les mans també. Encara que no són gestos molt oberts ni molt amplis, però amb les mans va acompanyant tot allò que diu i ho va assegurant amb les mans. Aquí, com que està escrivint, té un bolígraf. Si, a més, no tingués bolígraf, encara podrien ser més ferms aquests moviments. Veieu també que parla de vostè, com hem dit abans. Parla de vostè, però en canvi li diu pel nom. Això és perfectament possible. El que no és considerat correcte, almenys des del punt de vista del protocol tradicional, és dir senyor Juan. Senyor Juan, això no, això potser és una cosa molt col·loquial o molt popular de dir, però senyor Juan no es diu. Llavors és Juan i li podeu parlar de vostè tranquil·lament, o si li dieu senyor, llavors ha de ser pel cognom, senyor Martínez, per exemple. Senyor Martínez, però senyor Juan no hauria de sortir mai, aquest tractament no hauria de sortir mai. Yo no le puedo asegurar que no tenga ninguna consecuencia de esto. Yo informaré. Me dijeron que no podía verla. Usted no es consciente, ¿no? No sabía que no podía llevárselo hasta allí. Bueno, ahora ya lo sabe, informaré de esto, que no vuelva a pasar, y buscar. Tienen que buscar. ¿Has juzgado de eso? Yo tengo que informar, las consecuencias no se las puedo decir, pero lo que sí que a partir de ahora... No sabía, que yo no era consciente de eso, por favor. Pero ahora ya lo sabe, tienen que buscar una persona que pueda hacer la entrega de los niños en el día que le corresponda.
Como le decía Juan, los trabajos en beneficio a la comunidad consisten en estar durante 240 horas en una entidad que le buscaremos, que tendrá que hacer unas tareas de mantenimiento, tareas administrativas, en función de sus conocimientos, de sus habilidades. Pero búsqueme algo que sepa hacer, no responde con... ¿En qué ha trabajado, Juan? Todo, en construcción y en mecánico. ¿Y estudios? La graduado y FP1, mecánico. ¿Tareas administrativas básicas también podría hacer? No. ¿No? Bueno, pues buscaríamos un sitio donde usted pudiera hacer tareas de mantenimiento para que usted también esté pues mucho más tranquilo. ¿Qué haremos? Firmaremos un documento de compromiso que nos comprometeremos a hacer unas tareas en unos días determinados. Me tendrá que facilitar, me ha traído el número de afiliación a la Seguridad Social, que me pidió, ¿no? Porque durante estos días que usted cumpla con la pena estará dado de alta a la Seguridad Social. No cotizará, es un régimen especial para personas que tienen que cumplir con este tipo de penas. Sí, Juan, esta es la citación, se la puede guardar. Guárdela con más documentación que le iré dando a lo largo del cumplimiento. La fotocopia del DNI, muy bien, y el número de afiliación. Esto yo lo guardo en el expediente, ¿vale? Que lo utilizaré cuando ya iniciemos el cumplimiento. Se firmará el documento de compromiso con unos días o unas actividades. Este documento de compromiso se entregará al juzgado, quien autorizará y quien dará el visto bueno para el cumplimiento de la pena. A lo largo del cumplimiento haremos entrevistas de seguimiento, yo me pondré en contacto con la entidad y usted también nos veremos para poder explicar cómo va transcurriendo la pena. Si me pongo enfermo, domiciliar una gestión o algo... Bueno, si se pone enfermo es una cosa, si le sale una cuestión. Usted siempre que, si el día que tiene que ir no puede ir, tiene que avisar a la entidad y avisarme a mí. Sería una falta justificada. Yo ahora le daré mi número de teléfono, le daré también una próxima visita donde nos veremos en el caso de que no haya empezado a cumplir con la pena. Solamente puede faltar al día del trabajo en el caso de que se ponga enfermo o de que me entregue algún contrato de trabajo que coincida en días con el cumplimiento de la pena. Si no es así, Juan, sería un motivo de incumplimiento. Ojalá que saliera un trato de trabajo. Ojalá. Puede ser, pero si fuese así, me debería informar y yo lo que haría será informar al juzgado y buscar una alternativa para que usted pueda seguir cumpliendo y además trabajando. Ese es el objetivo de las medidas penales alternativas, los trabajos en beneficio de la comunidad. En el caso de que usted no cumpla, yo tendré que informar al juzgado y el juez podría considerar que ha quebrantado la condena. Sería un nuevo delito. Lo que estamos aquí es por un delito de amenazas, ¿sí? A su expareja. No, ya le he dicho que eso de amenaza. Es muy relativo, La relación no iba bien. Bueno, pues quedarme en el paro y ella pues me decía que no buscaba trabajo y que estaba en casa todo el día. Me acusó de beber también. ¿Consume alcohol de manera habitual? Un poco, una cerveza. ¿Cada día? Sí. Bueno. Con respecto también al cumplimiento de la pena, decirle que la obligación suya es asistir, pero tiene que asistir en perfectas condiciones, tiene que tener una actitud correcta y, por supuesto, hacer lo que le digan, ser puntual, como si fuese un trabajo, Juan. No sé si tiene alguna duda hasta aquí. No, es decir, no. Que buscar a alguien para que lleve a los niños y nada, si algún trabajo, pues... Bueno, pues el servicio lo que haré, yo en este caso lo que haré a partir de ahora será buscar una entidad ya concreta donde usted pueda cumplir y ponerme en contacto con usted por teléfono, por eso la importancia de cualquier cambio que me lo comunique, ponerme en contacto por teléfono con usted y quedar ya en la entidad para firmar este documento de compromiso que le comentaba anteriormente. Ahora le voy a facilitar... Está muy lejos de casa, porque No, intentaré que sea lo más cercano a su población, donde vive, en Sardañola, y si puede ser en la misma población. Yo le llamaré por teléfono. Colaboramos con policías locales, ayuntamientos, residencias. Intentaré que dentro de Sardañola buscar un sitio... La policía mejor que no, por favor. La policía mejor que no. Bueno, yo ya será una cosa que en función no solamente es, tengo que mirar también su disponibilidad, la disponibilidad de la entidad.
Le facilito ahora a Juan el documento de protección de datos. Aquí se le informa de que los datos que tenemos y de lo que hemos estado hablando solamente lo utilizaremos para el cumplimiento de la pena. Conforme yo le doy esta información y este documento, usted me tiene que firmar aquí. Esto es solamente información que yo le doy y es para tenerlo en el expediente. Es para que usted sepa que nosotros solamente utilizaremos esto para el cumplimiento de la pena, que no se la daremos a terceras personas. Si firma aquí, conforme yo le daré este papel. Aquí pone el mismo texto, es el que pone aquí, y usted esto es conforme yo le he entregado este papel. Ahí, ahí, persona interesada. Mire, yo esto también lo guardo, ¿eh? Juan, en el expediente, esto se lo queda a usted con la citación que ya le he dado antes. ¿Y para llamarlo a usted? Si para llamarme a mí. Juan, mire, esta es la tarjeta, aquí pone mi nombre, mi teléfono, estoy aquí ubicada en los cuadros de Sardañola, y como le decía antes, yo buscaré un sitio donde poder cumplir. En el caso de que en un mes yo no me haya puesto en contacto telefónico con usted, el 4 de septiembre a las 10 de la mañana nos volvemos a ver. Aquí mismo. Pregunta por mí y nos volveremos a ver. Muy bien. ¿Vale, Juan? ¿Su DNI? Sí. Se lo devuelvo. Pues como le he dicho, es muy importante que cualquier cambio me lo comunique, de teléfono, de dirección, de situación laboral, me lo comunique. Sí, sí. ¿Sí? Bé, com veieu, segur que es poden identificar els passos de l'entrevista i sobretot deixar una sèrie d'informacions que són molt clares, fins i tot repetir-les al final, assegurar-se que a l'altra persona li quedi clar què és el que ha de fer i anem cap al tancament ja de l'entrevista. En el momento que encuentre la entidad me pondré en contacto con usted y si no, nos volvemos a ver el día 4 de septiembre. ¿Está más tranquilo, Juan? Bueno, un poco. Pues por mi parte ya he finalizado la entrevista. Me pongo en contacto por teléfono con usted y si no nos vemos el próximo día. Vale. Vale, Juan. Adiós.